Al pegatge es trobaria en fenoll, i el seu olor característic de moltes d'aquestes plantes de la família de les umbel·líferes, que fan aromes intensos, són del grup de plantes que més aromes produeixen. I tenim un bon grapat d'aquestes plantes d'esta família que usem com a condiment. Tenim l'api. L'api és una de veritat, tenim el jolí, tenim el eneldo, tenim el fenoll, tenim l'anís, la matalafua. La tira d'estes estan carregades d'essències. Moltes d'aquestes essències se concentren en les llavoretes. Aquí encara les tenim. El fruit i la llavor. El fruit fa una infrutescència. Igual que abans hem vist inflorescència, moltes flors agrupades, aquí tenim infrutescències, molts fruits agrupats, formant una umbel·la, un paraigües. Recordem que estem aquí, potser ja ara no se veu bé perquè s'han ja perdut molt, però això són paraigües, umbel·les, que després faran les seues llavors. Aquí es veu millor, gràcies, en efecte, veu? Una infrutescència amb aquests dos fruits que dins tenen la llavoreta i que només mastegar-lo, el sabor anisat. Un sabor anisat degut a una substància que es diu anetol. Una substància que és no únicament aromàtica, sinó que endolcix molt. No és un sucre, però el sabor és de dolç. És un edulcorant, però amb una potència edulcorant extraordinària. Crec que són 13 voltes més dolç que la sacarosa. Poca broma, De tal manera que tu aconsegueixes moltes voltes una beguda dolça sense usar sucre si uses anetol. Del fenoll, de la matalafua, de l'anís, o de l'anís estrellat, que s'importa, ara, i encara té més anetol. És perillós si s'abusa, no? Sí, tots estos, com dius tu, si te'n passes, però alerta, en tot, fins i tot en l'aigua. Uno es pot morir per beure massa aigua. Un dels 5 litres d'aigua es mor, però a més intoxicar d'aigua. Tot, no hi ha res. L'oxigen, mireu que el necessitem. Passa de dosi i ja tenim un problema, te'l cremes, literalment. Doncs bé, l'anetol que hi ha aquí és el que dona, diguem, el punt. Hi ha moltes altres substàncies acompanyant-lo, però aquesta sobretot és olor a anís. Amb propietats que, per exemple, carminatives, per evitar els gasos en els xiquets, per a quan són menuts i cada 2 per 3 estan plorant perquè tenen gasos i tal, una infusió de fenoll o d'anís o matalafua i el xiquet en la glòria. Són les coses típiques que tenim a mà. És digestiva? És digestiva, en efecte, sí, pot donar bon sabor de boca, una sèrie de propietats que en qualsevol tractat que parla del fenoll ho veureu. Sí, quina meravella que tenim aquí davant. I només que hem d'agarrar, pregar-les, guardar-les. En alguns casos, els anisets, els anisos xicotets, s'han servit també per a ornar pastisseria per damunt, els anisets per damunt, i sobretot, aquí s'ha usat moltíssim, per a fer que els restos, els aiguardents, els restos de la destil·lació del vi que no aprofitava, que s'havia picat, que s'havia roïn, que no havia eixit bo, tu destil·laves, aconseguies el destil·lat, que és un aiguardent, però això arrapa. Però si li poses anisos, ja tens l'anís típic. I amb aquest anís, de repente, trobes que pots comercialitzar molt millor els restos de vi. El que no servia. Hi ha hagut
poblacions que s'han fet d'or fent això. Montfort hi ha fàbrica, no? Ahí està, Montfort seria un cas. Tot ple de llocs molt àrids i tot ple de matalafua, d'anís, com a cultiu d'emergència, quan ja havia fallat, no havia plogut suficient ni la civada ni el platier. Anís, i els restos del vi, el que ningú vol, destil·lem, obtenim l'aiguardent, li posem això i de repent, bum, a fer-se d'or. Poblacions com Monòver, tu has dit Montfort, en efecte, el de Monòver, el que és el Vinalopó, van fer uns anisos d'especial qualitat, als quals, a més, se li va atribuir que evitaven el còlera, la malaltia. Terrible. I tot a causa d'una epidèmia que va haver a Alacant, en què va entrar el còlera, el tema de les aigües, que no, va arrasar, va morir moltíssima gent en molts pobles d'allà del sud, però moltíssims. Només el governador civil es va atrevir, diguem, a posar ordre al rescampar de gent, al pànic i tal, del Trinitario Quijano, i va estar ajudant els malalts, i l'últim dia, com el que diu, quan ja s'havia pràcticament acabat en l'epidèmia, ell agafa la malaltia i es mor. Afortunadament en Alacant fan unes col·lectes en molts pobles i li fan un panteó que està al costat de la plaça de Bous d'Alacant, el panteó de Quijano. Però el curiós és que tots els pobles havien caigut amb la malaltia, moltíssima gent, però havia un poble que no havia patit la malaltia, i era Monòver. Llavors, Monòver van dir, per què serà que aquí la gent no ha agarrat ni uno, el còlera? Diuen, és que allí beuen molt d'anís. Es passen tot el dia en l'anís, xapa, res. Home, i si és d'anís i de Monòver, home, seria més. De tal manera que es va posar, diu, ja està, és el responsable. Al Camp de Tarragona, a Reus també. No, però aquí en el cas este va ser eixa. I es va posar, va tindre una fama tan extraordinària que l'anís del Monòver tenia propietats anticolèriques i tot això. I es va expandir el consum, la demanda. A Madrid demanaven moltíssim anís de Monòver. I entonces anaves tu a un bar d'hechos i, dóna'm un anís de Monòver. Allí en Madrid tenia la tendència a simplificar i van dir, en compte de Monòver, dame un mono. Dame un mono. Dame un mono. Els catalans van fer anís. I un dia que passava per allí un industrial del ram, que era de Badalona, veia que tots, un mono, i diu, un anís, al que li direm el mono. No un mono qualsevol, el mono. Va patentar el nom. Encara està en una botella, un disseny fantàstic, modernista, una meravella d'etiqueta, tot, però on mires, veritat, molt xulo. Xulo, de veritat. Però com es diu allò? El mono. I el mono què és? El de Monòver. El mono, el monovero. Perquè no únicament t'alegra la sobretaula, sinó que damunt t'evita que caigues malalt del còlera. Què coses? Hem de votar